I el Moll de la Fusta de Barcelona segueix en marxa la Setmana del Llibre en català. Moltes persones que avui, coincidint amb la Diada, visiten Barcelona, també arriben fins a aquest punt de la ciutat. S'hi pot anar fins diumenge i enguany s'ha arribat a la xifra rècord de 287 expositors. Pere Gabria, molt bon dia. Hi ha molts lectors que també hi van a buscar obres no literàries. Doncs sí, en aquest dia festiu, que molta gent ve aquí a triar i a remenar llibres, és un dia en què s'evidencia la transversalitat d'aquest Festival del Llibre, perquè més enllà del lector habitual que vol buscar llibres amb contingut literari, com novel·les, com poemaris, també ve molta gent que ve a buscar llibres en català dels temes que li interessen, des de la cuina, a la música, a la política, i aquests han estat els temes que han centrat avui les activitats a la Setmana del Llibre en català. Hem vist, per exemple, com la influencer gastronòmica Mirtó Calé preparava una beguda refrescant per presentar el seu llibre Sopars a la fresca, o també hem assistit al recital del cantautor Joan Isaac, que ha publicat un llibre amb un recull de 100 cançons per celebrar els 50 anys de carrera i també el seu 70 aniversari. I justament ens acompanya l'editora Marta Costa Pau, que és l'editora de Llibres del Segle, que vosaltres, si no m'equivoco, sou els que heu editat tots els llibres de Joan Isaac. I a mi m'agradaria saber quin interès en el lector té en aquests llibres de músics. Sí, li hem publicat 5 llibres que són literatura de Joan Isaac. Jo penso que tot músic, sobretot si són cantautors, com és el cas d'en Joan Isaac, són realment grans literats, són grans poetes, són grans narradors, i per tant molts d'ells tenen una obra literària paral·lela o complementària a la seva obra musical, com en aquest cas de Joan Isaac. Parlem també del Joan Enric Barceló, del Joan Miquel Oliver, de Roger Mas i tants altres que tenen també una obra literària. Per tant, el suport paper per ells, el suport del llibre, per ells és importantíssim, és essencial. I d'altra banda, els músics també s'han de reinventar perquè necessiten nous formats per fer arribar la seva música als seus seguidors. Ara que es venen menys CDs, menys vinils, que es tanquen cases de música, aleshores han de buscar noves fórmules. Una de les fórmules és el format llibre CD, que nosaltres de Joan Isaac li hem publicat aquests 2 llibres CD que tenen el CD al darrere, i és una manera de complementar el format CD amb el format llibre. I també els obre les portes perquè si no podien vendre la seva música o els costa més vendre la seva música a les cases de música, les poden vendre a les llibreries. Molt bé, moltes gràcies Marta Costa Pau. A la tarda continuen les activitats aquí a la Setmana del Llibre en català al Moll de la Fusta.